Benvinguts a la meditació d'avui. Recol·loca la teva postura de meditació i tanca els ulls. I fes una respiració lenta i profunda inhalant pel nas, mantenint, exhalant lentament per la boca. Fas una altra respiració profunda, sense pressa, mantens i exhales lentament per la boca, sentint l'aire com va sortint. I fas una última respiració profunda, mantens i exhales lentament per la boca. I a partir d'ara respires normal com fas sempre, inhalant i exhalant pel nas. I escaneges el teu cos de dalt cap a baix, sentint l'energia que belluga per dins. I quan arribis als peus, els afluixes. Afluixes també les cames. Sents les caderes amb el punt de contacte amb la cadira. Relaxes l'esquena de baix cap a dalt. Deixes caure les espatlles i sents el pes dels braços. Observes les mans. T'ubiques al palmell d'aquestes mans, la cara interna, observant l'energia que hi ha en aquest punt. Recorda que aquesta energia connecta amb l'energia del cor. Intenta sentir aquest lligam, com si hi hagués un fil que sortís dels palmells de les mans i anés cap al cor. Com si aquests 3 punts fossin els de la teva sensibilitat. Visualitza aquestes mans ubicades al damunt del cor, sentint el batec, sentint l'espai que ocupa aquest cor. Com si les mans fossin unes orelles especials. Que contessin cada batec. Intenta sentir que aquesta energia del cor s'ubica també en les mans i puja pels braços.
Intenta sentir que aquesta energia baixa de les espatlles cap a la pelvis, omplint tot el teu abdomen. Com si tot el teu cos fos un batec constant. Com si poguessis sentir fins i tot el moviment cap enfora i cap endins, expandint-se i contraient-se. Pren consciència ara de l'aire de la sala on estàs. I ves fent que el batec del teu cor a través de tot el teu cos es va expandint en l'aire de la sala. I l'ocupa des del sostre fins al terra i al voltant de totes les parets. La teva sala està bategant al ritme del teu cor, expandint-se i contraient-se. Ves sentint aquest batec i ubica'l a la sala. Pren consciència ara de l'aire de casa teva. Observant tots els racons. I sent que l'energia del teu cor es va expandint més i més a tota la casa. I la teva casa segueix bategant al ritme del teu cor. I col·loques un lleuger somriure als teus llavis. I té tanta força el batec del teu cor que s'expandeix a través de les finestres, de les portes. I fa bategar mitja ciutat. I en aquest bategar troba energia d'altres cors, d'altres persones conscients que també desitgen enviar el seu batec cap enfora. Altres persones que també estimen la vida com tu, que volen també el millor pels altres, creixent en consciència, creixent en gratitud. Vas sentint aquesta unió de més i més batecs de cors que es van unint a un projecte infinit entre tots. És com si cada cor anés despertant i es anés unint
a aquesta força que fa bellugar, aquesta força que crea unió, vas veient aquests lligams, vas veient aquests vincles que van unint tots aquests cors, i observes la ciutat des de dalt. És una ciutat de nit més desperta que mai. Mai t'haguessis pogut imaginar que tants cors estarien disposats a unir-se entre si per bategar junts. Recorda que el cor només estima. Recorda que no hi ha polaritat en aquest estimar. No hi ha control. No hi ha fre. Visualitza al damunt de la teva ciutat un cor gegant que s'ha construït dels fils, dels cors de cada un, ubica't a dalt d'aquest cor gegant i observa les altres ciutats com també van creant el seu propi cor, de més i més persones unint-se per sentir, per experimentar, vivint la unió, vivint la unitat, sense discursos mentals, sense separació. Vas veient com aquests cors a poc es van elevant de terra cap amunt, unint-se també entre ells. Visualitza el teu país amb totes les ciutats unides per aquests cors gegants de cada una. Visualitza el teu continent unint-se també a través d'aquests cors gegants. Visualitza el planeta, la Terra, amb més i més cors ascendint cap amunt. Visualitza els vincles de tots els cors units. En un cicle infinit. Una terra plena d'humans conscients, d'éssers connectats, que senten propers a la unitat, oferint aquest cor unit per construir-ne un de sol,
el cor que batega en la terra, una terra enfocada cap a l'univers, enviant la coherència, enviant l'amor universal, allunya't de la Terra visualitzant-la cada vegada més petita, observant aquest batec com un cor gegant bategant, impulsant l'energia de l'amor cap al més infinit. I retorna ara al teu cor, al teu petit cor, al teu gran cor. I torna a sentir el seu batec humil, el seu batec humà. I sent que el teu cor forma part d'aquesta xarxa, d'aquest ressò cap a l'infinit. Sent que el teu cor forma part d'aquesta unitat en la que la suma de cada un conforma el destí final. Mira per última vegada aquest univers. Intentant sentir fins i tot el soroll d'aquest batec gegant, com si tot l'univers fos un cor gegant. Com si cada un de nosaltres el que ve a fer a la vida és fer bategar aquest cor amb més amor i més calidesa a cada dia, a cada moment. L'escola de la vida. I tot el que arriba a nosaltres és per créixer més en amor, a través de les relacions, la feina, qualsevol situació. Amb l'únic objectiu de fer més gran aquest cor i de sentir la unió al que pertany. I escriu la paraula gràcies amb lletres ben grans. I vas tornant a poc, sentint i bellugant els peus, sentint i bellugant les mans. I quan vulguis, sense pressa, obres els ulls. Gràcies per ser un dia més aquí i fins demà.